Probablement un dels problemes del nostre país és una certa ambigüitat. Ambigüitat que els adversaris, els sectors neocentralistes que a l'Estat avui dominen la governança, creuen que en el fons aquesta ambigüitat sempre ens farà baixar el cap i que aquest creixement de l'independentisme, del dret a decidir, en el fons, quan arribin les coses de menjar, ens passarà la febrada. Per tant, ens porta a dir, realment avui, el 2013, hem de mantenir aquesta certa pantomima ambigua, de tenir una fundació que, com ve el príncep, hem d'anar a fer la gran parafernàlia. Una fundació que sols se li coneix una acció a l'any. Això es deia que una acció a l'any no hace daño, però que no se li coneix gaire res més. Gaire res més. I cada mes té propostes que jo, quan he parlat amb alguna gent de la Fundació, i vaig parlar en el moment de la creació i posteriorment, i plantejava la necessitat de treballar amb el jovent real, amb el jovent que té problemes, amb el jovent que no té feina, amb el jovent que té problemes d'adaptació, ells em parlaven que l'important és l'èxit i que una cosa que a vegades he sentit però que curiosament d'aquells que parlen no l'han practicat mai. La idea aquesta que l'èxit s'encomana i que l'important és emmirallar-se amb aquell que ha convertit els imperdibles en una empresa d'alta tecnologia. Jo, quan era petit, recollia molts imperdibles, però mai vaig tenir prou capital per convertir-me en capitalista d'una empresa d'alta tecnologia. Per tant, aquestes coses, de vegades, jo en algunes dels actes no hi he anat, perquè és que em causa la impressió d'aquell que està en una confiteria i no té diners per comprar el confit. Veus allà aquells nois, aquelles noies tan guapos, tan simpàtics, tan emprenedors, tan valents, tan bé, però clar, no t'adonen els instruments perquè tots aquests nois que jo conec del meu institut puguin fer el mateix. Perquè, curiosament, la Caixa no els hi donarà crèdits. Aquesta Caixa que dona diners per la Fundació, després ni un microcrèdit per poder fer la seva empresa. Per tant, jo em penso que està bé deixar l'ambigüitat, trencar una mica la hipocresia. I per tant, si aquest Ajuntament vam decidir per majoria estar a l'Associació de Municipis per la Independència, si aquest Ajuntament va tenir una aposta clara l'11 de setembre, doncs li diguem, bé, amb tota cordialitat, el nostre futur com a ciutat, majoritàriament els seus representants, no veuen la monarquia, ni la d'ara ni del seu hereu, com una alternativa. I per tant, deixem-nos d'ambigüitats, aquest príncep pot actuar, no sé si anirà a Qatar amb una altra fundació, però pot haver-hi també la possibilitat, ja que Qatar ho arreplega tot, doncs fer alguna altra alternativa d'aquesta mena. Per nosaltres, com a representants dels gironins, jo estic segur que el nostre electorat, que la gent que se'ns adreça a nosaltres, veuria bé aprovar aquesta moció.